Doncs quan vulgueu. Ai, sumari, vinga va, quan vulgueu. Quan vulgueu, quan vulgueu comencem, eh? Estem a punt ja, eh? Estan els convidats ja per aquí acabant d'entrar, a punt de començar el programa. Continguts d'avui, us aviso. Tenim una autoritat comunal. Ens ve el conseller, l'honorable senyor Rossend Duró, conseller de Manteniment, Medi Ambient i Sostenibilitat del Comú de Sant Julià de Lòria. Avui el coneixerem personalment i políticament, eh? Parlarà com a conseller, però parlarà com a l'Aurevia, com a prou amb l'Aurevia. I tindrem després una tertúlia amb una persona que ja ha vingut més d'una vegada aquí al programa, que és una persona professional de la música, un acordeonista, pianista, músic. Ella es diu Roser Palomero. I per què vindrà aquest cop a la tertúlia? Doncs per parlar-nos del gran premi musical l'Aurevia, que tindrà lloc entre el 12 i el 17 d'octubre. Així que ja sabeu, avui... Sostenibilitat, Medi Ambient, conseller, autoritats a la primera part del programa i acabem amb la música, que és el llenguatge més universal del món. Així que ja sabeu, comencem de seguida. Fins ara mateix. I des que va començar la pandèmia, malaurada pandèmia, ja forma part de la família andorrana, perquè ja sabeu que a part de l'Òria TV se'ns veu també a través del canal 168 d'Andorra Telecom, de la fibra. Llavors dir-vos que celebrem el 8è aniversari. Quina paciència que heu tingut, Verge Santa i Pura. Quina paciència aguantar-nos 8 anys i nosaltres estem encantats de la vida, eh? Estem encantats de la vida. I tant ho estem que hem decidit celebrar el 8è aniversari portant un prohom lauradià. Ei, les senyores que no es pensin que és masclisme això, eh? Simplement ha tocat així perquè era conseller i no era consellera, però hi han vingut moltes conselleres també. El tema era que volíem celebrar allò que es diu por todo lo alto, si ho podem dir així, aquest 8è aniversari, gràcies a tots i a totes que heu fet possible que seguim aquí, que cada vegada ens seguiu més, ja no solament per les xarxes, sinó també per YouTube, per la pàgina web, per l'Òria TV i pel canal 168. Doncs avui hem volgut portar un prohom lauradià que a més és una autoritat, és conseller menor i és conseller de Manteniment, Medi Ambient i Sostenibilitat del Comú de Sant Julià de Lòria. Estic parlant de l'honorable senyor Rossend Duró. Com estàs, Rossend? Molt bon dia. Ben trobat, eh? Igualment. Ben trobat i content que hi siguis. En primer lloc, agraïu-vos el convit i molt content d'estar aquí amb vosaltres. El plaer és tot nostre, ja ho saps. I a més, que saps que ens agrada donar no solament visibilitat a l'equip comunal, que de tant en tant aneu passant i anem descobrint allò que esteu fent, que és molt a nivell comunal, però també les seves vides, perquè ens interessen molt les vostres vides. Perquè a vegades un polític té molta feina, però la gent desconeix una mica quines són les seves passions, com aquella cançó antiga que deia «A què dediques tu tiempo libre?», no? Allò? Que són d'aquella època nostra ja. Però... No tinc secrets, jo crec que la meva vida la sap tota l'Aurelia. És molt pública, no? Sí, és bueno, pública. Això és bo, per això t'he anunciat com un prohom l'Aurelia, que avui ens explicaràs moltes coses. No? Parlarem de medi ambient, parlarem de temes que s'estan fent des de la teva conselleria, parlarem de medi ambient en general, parlarem de conscienciació, parlarem de temes importants com el que està passant, malauradament, els nostres veïns de les illes de Canàries estem veient el que està passant. No? Quina pena. Quina pena, no? Quina pena. La pregunta és, està dient prou la Terra ja? Ja no pot més? Bueno, jo crec que són cicles, el que sí està clar és que contra la força de la naturalesa... No hi ha res a fer. Poca cosa podem fer. Totalment d'acord. Sí, sí. És capritxosa la naturalesa... i té aquests moments d'usos per molta gent. Quin hem viscut? I n'hem parlat a vegades, hem viscut moments difícils com aquells aiguats del 82, no? Però que van tenir la lectura positiva. Cap desgràcia natural és bona, eh? No. Però la lectura positiva va ser la solidaritat de la gent. Sí, és ben cert que en aquests moments es nota que el poble està unit i entre tots se solventa tot. Sí, tal qual. Però bueno, avui parlarem sobretot de conscienciació, no? Que hem de tractar una miqueta més bé el nostre món, perquè no en tenim un altre. Si se'ns gasta i se'ns acaba, com no marxem a la Lluna, Rossend, no sé pas on anem. No, de fet és veritat que el món està canviant, que s'ha de prendre mesures i és evident que hi ha un canvi climàtic. I dintre de les nostres possibilitats tots aportem el nostre granet de sorra, des del comú també, evidentment. Com ha de ser. Estem fent, per exemple,
la contaminació lumínica. Ens hem gastat a vora 300.000 euros, que déu-n'hi-do, per la Corporació del Comú, perquè tots sabem la situació econòmica que tenim. Estem canviant tota la luminària per LED i intentem contribuir, pues, amb el nostre petit granet de sorra. Clar. Són esforços econòmics importants al principi, perquè no... I que la gent no ho veu. No, La gent no ho veu. Jo he quedat bastant frapat amb aquests nous parquímetres que teniu, eh? Solars. Bueno. M'he quedat bastant allò que es diu garrativat, esma perdut i cor pres. Tot ajuda. I, no, també, no. I també ens anem modernitzant. Sí, sí. No, però fa patxoca que allò que es puguin autoalimentar, no? Això està, sí, està molt bé. Molt bé, està molt bé. Són... A més, és un lloc on veritablement hi ha una bona solera, sí, perquè... Està molt bé. Molt bé, molt bé, molt bé. Està molt bé. Renovar-se o morir, eh? Evidentment. Evidentment. Bueno, abans de començar a parlar de temes que ja sé, ja comences a apuntar-los, perquè vol dir que en parlarem de bastants, no?, de medi ambient, què et sembla si fem una mica de viatge en el temps, sense anar cap endarrere? Sí. No gaire, perquè ets un tio jove, eh? Ets un tio jove, ets un tio jove, però... Bueno, l'edat passa per tothom, eh? Sí, per tots, no se'n salva ningú. És veritat. Quin fe de Déu, que és ben cert, eh? Però anem cap a la teva infantesa, no? Quins records tens? O diríem... Quina olor, quin record, quin color, què et vindria al cap ara si tornes al Rosendo Duro quan era nen? La felicitat que teníem, perquè no en teníem de mal de caps. El que teníem eren ganes de viure la vida i, sobretot, el no tindre les maquinetes que tenen avui en dia, que jo no hi soc gaire a favor, ens havíem de divertir una miqueta amb el que teníem al nostre abast. I jo era bastant entremaliat, això. No em diguis. Això és ben conegut. Però sí que era una persona molt integrada a Sant Julià i que faltaven hores al dia per acabar-m'ho de passar bé. Perquè tan aviat em llevava com ja es feia fosc que no havia vist passar el dia. Això és... I els records, aviam, un dia qualsevol del Rosendo Marrec, de quan eres un mamelló, vaja, petit. Quines entremaliadures eren? Bueno, amb qui eren els companys de batalles? Que això és molt important, eh? Sí, Sant Julià sempre ha sigut un poble, sí. Ens coneixíem tots, sí. Encara avui en dia, encara, afortunadament. Sí. I sí, és veritat que teníem una colleta d'amics que sempre anàvem junts, i bueno, totes les oportunitats eren bones per fer-ne alguna. Com per exemple? Va, una de les que ens divertíem molt, d'altra gent no tant, però nosaltres sí que ens divertíem. Recordo molt que Sant Julià, com tots sabeu, teníem les fàbriques de tabaco, que treballava molta gent, sobretot dones, i a l'hivern, quan hi havia neu, que en hi havia bastanta més que no pas avui en dia, a la fàbrica Tabac Reig, que tenen aquell avet tan maco allà al jardí, i tan gran. Fèiem boles de neu, ens amagàvem sota les branques de l'avet i esperàvem les dones que sortiguessin de la fàbrica per poder-los tirar boles de neu. Però això era un dia darrere un altre dia. I, bueno, ens divertia molt a nosaltres, no tant a les senyores... Anava a dir, devien estar contentes amb vosaltres. No tant a les senyores, sí, sí. Sí, sí, però, bueno. Però, bueno, és una de les anècdotes que sí que recordo de córrer per tot el poble perquè ens empaitaven. Això... Bueno, això és cert. Tampoc eren tan greus. No, eren petites travessures, però sí. Sense malícia. Clar, sense clar. Malícia. Sí. Sí, perquè també amb l'evolució, és el que diguem, eh? Les entremaliadures de joves han canviat molt de la teva joventut a l'actual. Sí. Perquè ara ja les entremaliadures actuals ja són més, jo et diria... salvatjades, que no pas entremaliadures, perquè a vegades et dones compte de que hi ha més vandalisme, o sigui, una gràcia no és destrossar mobiliari urbà, per dir alguna cosa, no? Les entremaliadures, aquella tirar una bola de neu, s'ha fet tota la vida i es farà mentre es nevi. Sí, sí, el que passa és que abans, quan feies alguna malfeta, pues, hi havia un respecte envers la gent gran i aquest respecte et retrimiva i et curtiva també com a persona. I acabaves entenent les coses i arribem pues, a fer-nos grans amb un respecte mutu que avui en dia trobo que aquest respecte ja no hi és. No hi és. Estem d'acord. Perquè, és que diguem, un pot riure, s'ho pot passar molt bé de jove, tots hem sigut joves, tots hem disfrutat, tots hem gaudit de la joventut, però hi ha maneres i maneres. És a dir, sí.
Les entremaliadures que no fan més que fer posar una cara així amb una persona no passa res. Les que comporten una despesa comunal, les que comporten una molèstia veïnal, això ja passa a ser no entremaliadura, sinó acte vandàlic. No? També recordo, sí, per exemple, que quan la fas la pagaves. Quan la fas la pagaves. Jo una vegada vaig tindre un de tants ensurts, vaig trencar un vidre d'una escala d'un senyor. I recordo que a les 8 de la nit, que estàvem sopant a casa, perquè sopàvem puntuals, 8, 8 i mitja, van tocar el timbre de casa i era un senyor del poble que va demanar al meu pare si estava a casa. I el meu pare va dir, sí, sí, està per aquí l'habitació. Diu, fes-lo vindre, sisplau, que he de parlar amb ell. Bueno, sí, sí, em criden, vaig cap allà i em diuen, escolta, diu, què has fet aquesta tarda? Dic, res, jugar, jugar. Diu, no has fet res de dolent? No, no, jo no he fet res de dolent, eh? Diu, escolta, diu, és que has trencat el vidre de la porta de casa meva. I jo, que estava convençut que no m'havia vist ningú, dic, no, no, jo no, eh? Jo no. I recordo molt bé aquell senyor que em va dir, mira, Rosendo, que si vinc és perquè ho sé segur, eh? Dic, bueno, però jo no he sigut, eh? Consti m'acta. Bueno, que el senyor torna a marxar i al cap de mitja hora tornen a trucar. I va vindre el mateix senyor acompanyat d'una senyora que em va donar fe de que em havia vist. I bueno, a part de la repulsa que em van fer a casa, que déu-n'hi-do, no us l'explicaré, però eren més serios que ara, i acotxàvem les orelles i feien cas a el que ens deien, doncs evidentment vaig tindre que pagar el vidre. Jo no, els meus pares. Sí. Amb això vull dir que hi havia un respecte i no faltàvem tampoc el respecte a ningú nosaltres. Si l'havies fet, la pagaves. Sí. I avui en dia tot això s'acostuma a dir, ai, pobre nen, ho ha fet sense voler. Ai, això, perdonem-lo. I jo crec que anem per un camí equivocat. Sí, és allò que es deia, tota acció comporta una reacció, no? Sí. Doncs la reacció és fer-te responsable. Inclús al col·legi mateix, quan fèiem algo que no era adequat, ens castigaven i no passava res. Avui en dia els professors estan tenint por de castigar la gent. És trist, però és així. I jo crec que l'educació també passa per l'escola, però hi ha d'haver una rectitud que avui en dia malauradament s'està perdent. Cada cop més. Cada cop més. També estem d'acord, Rosendo. Records de professors, records d'assignatures, què és el que, amb el que gaudies més quan molts, vas a l'escola? Jo és que de records... En tens per molts? Mi, en tinc molts i tots són bons. Vale, molt, bueno, fantàstic. Perquè a col·legi no era massa bon estudiant, però... Però sí que és cert que hi anava amb unes ganes terribles. Però és honest que ho reconeguis, eh? I m'ho passava fantàstic. Molt bé, molt bé. Fantàstic, molt bé, molt bé, fantàstic. Molt bé. Tinc molt bons records, amb molt bons professors. Algun professor o professora que tinguessis potser un cert amor, no? O una certa predilecció? Bueno, no recordo, per exemple, quin em vaig fer en aquell dia en concret, però sé que em van castigar i em van dir... Estàvem la senyora amb la madame Batlle i em va dir, ara baixaràs a la classe del monsieur Morlès castigat. I clar, el monsieur Morlès era un home que era molt serio, molt sever i que ens feia un gran respecte. I era un càstig ja, hosti, anar a veure el monsieur Morlès. I sí, entraves a la classe del monsieur Morlès i et deia, o cuenc. Bueno, doncs o cuenc, cap allà. Quin remei. Què vols fer? Però de veritat tinc molt bons records de tots, de tots els professors, de tots. Sí, és curiós, la madame Batlle, la madame Martí, el Lisset també. Jo era una persona que gaudia dels professors. Sí, sí, sí. Bueno, tot i l'entremaliat, estic veient que si guardes bons records és perquè t'agradaven a l'escola. Una vegada us en explicaré una de molt divertida. A veure. Que també quan em castigaven, la madame Batlle tenia uns tórtoles a classe. I aquelles tórtoles s'havien de cuidar i s'havien de netejar i de donar menjar. I bueno, jo era un acostumat de netejar-les i de donar-los menjar. I un dia li vaig dir, madame Batlle, dic, començo a estar cansat de netejar aquestes tórtoles, és que sempre em toca a mi. Diu, home, és que
Rosendo, és que tu mereixes, és el càstig. Pitjor. És el, no, el pitjor potser pitjor no, però, dolents, no? Però és a tu que et toca, perquè ets, em treus de quici. Dic, bueno. Dic, miri, que no les netejaré gaire sovint, eh? Dic, bueno. I sí, un altre dia em diu, Duró, a netejar les tórtoles. Me cago en les tórtoles. I tornem a ser. I recordo que es va distreure i vaig obrir la gàbia i vaig engegar les tórtoles. I es va acabar de netejar les tórtoles. Bueno, mira, s'ha acabat el problema. Que en dèiem tortureles. Sí. Bueno, en un altre país i en un altre mitjà de comunicació el titular seria Les tórtoles del conseller. No, bueno. I llavors dirien, i ara què? Què expliquem? Què hi ha de cert amb això? Ara explicaríem la història. Bueno, molt bé. Sí, Déu-n'hi-do, eh? Sí. Bueno, sí, a vegades és una manera ràpida d'acabar els problemes. Els problemes van volar. Mai millor dit. Bueno, eren van coses. Volar. D'aquestes segur que en trobaríem, segur que en trobaríem. Eren coses. És bo. Avui, jo sé que ets un amant de la caça. Sí. Ets un amant de la caça. Des de sempre. Sempre, tota la vida, eh? Recordes el primer cop que vas anar a caçar? No. No te'n recordes? No. Però devia ser jovenet. Jo crec que, i ho dic amb cert orgull perquè és la meva passió, des que tinc ús de raó, que sempre he vist animals caçats pels meus antecedors, sí. Pel meu pare, pel meu oncle, pel que sigui, sí. I és una cosa que la visco intensament. Molt bé. És a dir, m'ha ajudat molt a conèixer la muntanya d'Andorra, m'ha ajudat a conèixer la fauna, la flora, tot, sí. I el sentiment de llibertat que tinc a la muntanya és indescriptible. És indescriptible. Totalment d'acord. I et dones compte de la petitesa humana quan ets a les nostres muntanyes. Eh? Evidentment. I que no són les més grans. Evidentment. Perquè arreu del món n'hi han de bastant més grans. Però tot i així... Però poden ser més grans, però no tan maques com les nostres. Amb això estem absolutament d'acord. Moltes vegades desitgem visitar, desitgem viatjar... Sí. I no sabem apreciar el que tenim a casa. Cert. I jo comparteixo una frase que m'han dit molts artistes, però artistes de renom internacional, artistes plàstics, pintors, eminentment. Els verds d'Andorra, en l'època de la muntanya preciosa, els verds d'Andorra no són enlloc. No. M'han dit molts artistes. No, és que... És tot, sí. Jo no vull dir que sigui un gran coneixedor de tot Andorra, perquè... Per petita que sigui, també és molt gran. Molt gran, sí. Però el que coneixo, hi ha indrets que són indescriptibles. Sí. Tenim una natura que no la valorem suficient. Tal qual, eh? I jo et puc donar fe, perquè jo he sigut sempre molt grandíssim amant de la nostra muntanya, de la muntanya general, però sobretot de la nostra, perquè jo he esmerçat més temps que enlloc amb la nostra. Aquest estiu no he marxat ni un sol dia, també és veritat. I som dos, no... Ni un dia. No et preocupis. Però he gaudit de la muntanya més que mai. Perquè l'any passat era també, però hi havia com massa gent. Aquest any ha marxat molta i la muntanya està més bé. Tot i que Déu-n'hi-do la transitada que estava. Molt. Però jo anava, era més matiner. Jo penso que acabarà sent un problema l'afluència de gent que tenim a la muntanya. Estem d'acord. S'haurà de regular d'alguna manera. Perquè és veritat que hi ha de tindre cabuda a tothom. Sí. És veritat que tothom ha de gaudir de lo que li agrada. Sí. Però arriba un moment que la muntanya també pot absorbir lo que pot. Sí. Parlem de senderisme, parlem de bicicletes, parlem de motos, parlem de... Del que sigui. Del que vulgueu, però... Hi ha tanta gent i tanta massificació que certs indrets d'Andorra estan col·lapsats. Sí. I em puc donar fe perquè aquest estiu era allò, dius, o matinaves, i ja quan jo ja tornava, la gent hi començava a anar ja amb tromba, perquè allò era ja... Sí, i molta. Dius, bueno, era el mercat de Calaf, allò. Molta horrorós. Gent. I dius, bueno, la muntanya és meravellosa, però també t'agrada gaudir-la amb cert silenci i soledat, no? També. De fet, tenim una muntanya aquí a Sant Julià, que és la muntanya de Claró, sí. Que està tan transitada i tan visitada que crec que un dels problemes ha sigut les xarxes socials, que abans no existien i ara tothom penja tot de seguida a les xarxes socials i, la gent no vol anar a conèixer. I això fa que la gent acudeixi aquí. Sí. I haurem de ficar-hi remei perquè, primera, que la gent no està massa conscienciada de respectar les rutes que hi ha marcades, ja sigui amb camins o ja sigui amb...
amb camins de terra o camins peatonals. És igual, sí. I sobretot la gent que venen a visitar o a disfrutar d'aquesta muntanya es pensen que això és una mica campixa, perdoneu l'expressió, amb el sentit de que els nostres voltants, parlo de França i Espanya, està molt controlat i molt restringit. I aquí encara tenim una miqueta d'elasticitat. I llavors la gent pues, fan un mal ús dels seus vehicles i de les seves motos i passen una miqueta per allà on volen. I malauradament ens estem plantejant també de regular el trànsit, que de fet ja han fet una ordenació la qual contemple unes sancions, i de fet ens estem plantejant pues, fer un control a l'entrada d'aquesta muntanya per poder controlar el trànsit, sí, clar, perquè és una desbauja. Hi ha molta gent. Sí, sí. I no parlem de la gent d'aquí, parlem de la gent de fora. Sí, que venen allò com, ho deies tu, camp penja i despenja. Sí, no? Sí. I hem tingut la grandíssima sort aquest estiu, tot i la calor extrema que ha fet, de no tenir cap incendi. Bueno. Que aquesta és una altra. Bueno. Però aquí sí que va lligat amb una mica amb un tema que sé que tu ets molt sensible amb aquest tema i que crec que seria bo que en parlem, no? Jo tenia apuntat aquí alguna de les cosetes, no? Però les reserves d'aigua potable, no? Tu ets el que em vas dir, i dono fe que m'ho vas dir tu, que, i ho he sentit per més llocs, però tu m'ho vas dir no fa pas gaire, fa dos dies, estàvem xerrant i em comentaves, cada cop tenim menys aigua. Sí. Em vaig quedar amb aquesta frase. Sí, sí, sí. Jo he tingut la sort de fer part de la Corporació del Comú en diverses vegades, en diverses etapes, i va haver una cosa que em va sobtar molt, és que com a Andorra algun ciutadà podia tindre problemes d'aigua potable. I en aquell moment es tractava de Xirivall. Xirivall ha crescut molt ràpid i la gent no va pensar en que per créixer has de tindre uns subministraments. I hi havia moments puntuals que Xirivall es quedaven sense aigua. I em va fer reflexionar i vaig dir, coi, no pot ser això. A Andorra encara tenim aigua i el que hem de fer és anticipar-nos, i quan una parròquia creix tots ens n'alegrem, però l'aigua és primordial. Llavors vam insistir amb aquell comú, vam preparar pues, la manera de que Xirivall no patissi més d'aigua. I vam fer un dipòsit més dels que hi havia. I hem anat continuant amb aquesta dinàmica de preveure reserves d'aigua perquè Sant Julià no tingui mai problemes d'abastiment. O sigui, avançar-vos a la problemàtica. Exacte. Per dir-ho d'alguna manera. Eh? I crec que a poc és una feina molt costosa. Feixuga, llarga i cara. Molt costosa, cara. Sí, sí, sí. I que la gent no ho veu, però pel comú és una despesa justificada, però molt important. Però sí, però també està garantint un servei sí, òptim quan no hauria de tenir mai cap problema. No? De fet, a mi que m'agrada tant la natura, també sóc una mica pescador, jo recordo de ben petit, de 9-10 anys, anar a pescar amb el meu pare i els amics, i a la primavera no podíem travessar els rius de muntanya, parlo, com per exemple el riu de Claró, per dir alguna cosa, que és un riuet que... Són rierols, són petitets. Que semblen una mica més que segle. Sí, sí, sí. Doncs no els travessàvem. Actualment, pràcticament travessaries el Valir avui en dia. Sí, sí, sí. Només per treure un exemple, que és cert que l'aigua disminueix, les fonts s'aixuguen, i que tindrem un problema a curt, llarg termini. I nosaltres el que estem fent des del Comú de Sant Julià, repeteixo, i n'estic molt orgullós, és anticipant-se als problemes, a aquesta possible manca d'aigua potable per la gent. I que és un bé mundialment reconegut. És bueno, un dret és bàsic. És un dret, no un dret. Bueno, és un dret. És una necessitat. És una primera necessitat. Clar, exacte, és com l'aire. És una primera necessitat. És que, clar, sense aigua no podem fer res, no? És una primera necessitat. Però és el que diguem, que a vegades s'han d'explicar bé les coses, perquè quan s'entren en obres feixugues,
però que són per una millora, a vegades, és com el tema de la diversificació de les aigües o de la canalització de les aigües. Clar, són temes que són a vegades feixucs, però quan s'expliquen s'entén que s'ha de fer. Sí, no, i vaig més lluny, vaig més lluny, perquè com que Sant Julià és un cul d'ampolla, Sant Julià és molt estret i tenim la gran sort de tindre el poble molt extens, perquè quan dic el poble també em refereixo als quarts, tenim pobles allunyats del que és el centre, sí. I el que el Comú de Sant Julià ha intentat fer des de sempre és pensar en què podria passar si amb aquella reserva d'aigua en concret passés-hi alguna cosa. Sí. Farem una curta memòria. Per exemple, teníem el dipòsit de la Font de Joans, que està situat a Xovall, i que és un indret que, malauradament, que ningú desitja, però que pot arribar a passar, només hem de fer memòria el 82 amb la riada, pues aquell dipòsit pot quedar inutilitzat. Si aquell dipòsit quedava inutilitzat, Sant Julià no tenia aigua. I què ha fet el Comú? El Comú ha fet una xarxa de dipòsits amb diferents indrets de la parròquia sempre que ha sigut possible i separats. I ara el que estem fent és interconnectar aquestes xarxes. Si passa algú amb algun... Nosaltres tenim una reserva d'aigua potable de 11.300.000 litres aproximadament, repartit en 12 dipòsits. Vale? N'hi ha uns que estan al costat d'Os, Borda l'Arena, Font de Joans, en tenim un també a Bicisarri que només alimenta Bicisarri. Ara n'estem fent un a Nagol perquè estem veient que Nagol també creix i no tenia aigua, que alimenta Certés, Nagol i Sant Julià. I aquest ja el connectem amb la xarxa de Sant Julià, que podem abastir també Font de Joans i Borda l'Arena. Molt bé. Tenim uns altres dipòsits a Xirivall, com ja he explicat abans, que ens vam anticipar per la problemàtica de la falta d'aigua potable al quart de Xirivall. Uh-huh. El tenim a dalt a Conjovell, que també està interconnectat al poble, és a dir, que actualment podríem alimentar el poble de Sant Julià des d'aquell dipòsit. I tenim uns dipòsits del costat de la Rabassa, que en tenim tres en concret, bastant grans, i aquests tres dipòsits alimenten el que és Juberri i Aubinyà, i ja ens queda poquet, poquet, poquet per poder-lo enllaçar amb la cruïlla del Bonavista, que ja enllaçaríem amb el poble. I ens quedaria tot el que és el poble amb els seus quarts interconnectats. És a dir, que si passa alguna catàstrofe natural amb un indret o amb un altre, d'una banda a l'altra, amb un sistema de bipassos, podríem, potser algun veí quedaria sense aigua, que esperem que no sigui així, però majoritàriament el poble estaria alimentat amb aigua potable. Seria un mal menor, per dir-ho d'alguna manera. Sí. Però perquè es feu una idea, que tot és molt costós, la interconnexió dels dipòsits, diguem, de la Rabassa, de la Plana del Banc i de Montllobar, per acabar-los de connectar a Sant Julià, que estem parlant d'un trosset curt, sí, un trosset d'aproximadament mig quilòmetre, doncs estem parlant de magnituds de 500-600.000 euros. És a dir, que sí que es fa una gran feina que no es veu, en aquest sentit que no es veu, que no es veu, sí, però que les arques de l'Estat se'n ressenteixen i molt. Se'n ressenteixen, bueno, força, però en el bon sentit, se'n ressenteixen. El que passa que, clar, el Comú ha de gestionar moltes més coses, clar, i tenim la capacitat econòmica que tenim. Clar. Per tant, hem de prioritzar. Clar. Però bueno, és una bona pensada. Sempre és allò que dius, que s'ha fet a nivell parroquial, però s'intenta fer també a nivell nacional, no? Anar una passa pel davant dels problemes. No? Jo crec que en aquest sentit, tots els comuns, des de fa 20 anys, han treballat en aquest sentit i els laureians han d'estar orgullosos de la xarxa d'aigua que tenim. Sí. No crec que ningú... pugui parlar malament. Sí. No crec que ningú tingui una xarxa d'aigua tan ben preparada com nosaltres a Andorra. Doncs molt bé. És un tema que penso que no ens hi caldrà preocupar massa. Molt bé. I estem parlant de que és una cosa que és també a llarg termini, perquè aquesta interconnexió és simplement alimentar els llocs, però vull dir que la interconnexió, un cop estigui feta, ja servirà
per in secula secularum. Sí, sí, o sigui, sí. No sí, és sí, allò que dius, és una inversió sí, sí, que caduca als 5 anys, caduca als 10 sí, sí, anys, no caduca. Sí, sí. No, no caduca. Pues, importantíssim, s'haurà sí, sí, d'anar fent millores, s'haurà sí, sí, d'anar renovant, s'haurà sí, de fer el manteniment, que també és molt costós, sí, perquè les xarxes també es fan velles, sí, però lo més important de tots és que si algun punt en concret s'aixuga una font o no es pot arribar a subministrar aquell dipòsit o no acabar-lo d'omplir o senzillament es necessita més aigua de la que tenim en reserva, sí, podrem alimentar per un altre costat. Bueno, senyor que diu, no hi ha mal que per bé no venga, no? Sí. Aigua n'hi haurà. Eh? Bueno, es parlava fa molts anys de que Andorra té una xarxa fluvial autòctona, sí, però també sequen. Sí, sí. Res és etern. Sí. Bueno, el problema és que cada vegada neve menys. Sí. Jo recordo hey, també de petit que pujava a peu, una de les coses que també fèiem, pujava a peu fins a Juberri per veure sortir la gent que podien gaudir d'una moto de neu. Sí, sortien sí, de sobre Juberri, de Montllobar. Sí, sí. Quan ara pràcticament, i bueno, aquests senyors o companys que anaven amb moto de neu, quan arribaven allà a les 3, les 4 de la tarda, ens explicaven l'aventura i és que no arribaven mai al refugi de Roca de Pimes. Era impensable de la nevada que hi havia. Actualment cada vegada hi ha menys neu. Això què vol dir? Que cada vegada hi ha menys reserva d'aigua natural. Compte les nevades d'aquest any, d'aquest hivern passat. No, actualment fa dos, tres nevades. Importants, que, dos o tres? Dos o tres, amb una mica de sort. Sí. I la neu dura el que dura. Dura el que dura, sí, sí. Dura el que dura. Sí, no, no, és que és el que diguem, has d'anar un pas pel davant dels problemes i això només es veu amb la gestió. Però clar, és una feina que és ingrata, jo diria ingrata, la de la teva conselleria. Per què? Perquè és el que dius, la despesa és important, ho dius tu, no sap greu, no sap greu perquè és inversió de futur. Però no és tan bonic com, no, per exemple, una plaça nova, un jardí nou, no sé, uns parquímetres nous, uns fanals nous, uns leds de no sé què, unes plaques solars. És evident, no és, veu, evident, és, no evident, es veu, és evident. I sembla que no existeix. No, i molta gent no n'és conscient de l'esforç que fa el comú, clar, en aquest sentit. Clar, perquè no, perquè no ho veu. Clar. I jo crec que n'han de ser conscients, sí, i n'han d'estar orgullosos de tindre la xarxa d'aigua potable que tenim. En certa manera, també, a part de que és un plaer... També... També no és solament feina de... Jo dic aprenent de polític, perquè polítics són, per mi són un nivell més superior. Jo no deixo de ser un aprenent de polític. Però el qui s'ha de donar també gràcies és el personal del comú, sí, que també ens fan veure aquestes coses, que també insisteixen en aquestes coses i que també treballen perquè això sigui una realitat. Clar, és en el dia a dia, és el seu sí, dia a dia. Sí. Tenim gent molt, molt professional dintre del comú que realment són una gent excel·lent en aquest sentit. Sens dubte, sens dubte. No, però el que dèiem, eh? I en certa manera, com són coses també que no són lluïdes perquè no es veuen, no vol dir que no existeixin. I llavors, de tant en tant, s'ha de fer un programa com aquest, que és un plaer xerrar de la teva vida, sí, que en parlarem més, que ens recordaràs més coses, que riurem, estic segur que riurem. Però també està bé que la feina aquella que no es veu, que es pugui, en certa manera, demostrar a la gent el que s'està fent, no? El que s'està fent i que s'està fent pel bé comú, no? Pel bé de la parròquia i per avançar-nos, el que dius, no? Els problemes que puguin venir derivats sí, d'una manca d'aigua, que és una evidència, no? Que cada sí, vegada hi ha menys aigua, sí, menys reserves naturals al món. Al món estan baixant els nivells, bueno, dels pantans, no? Després hi haurà de fer una feina sí, que també és important en tots els aspectes, però en aquest és molt important, és que la gent també s'ha de conscienciar a fer un bon ús de l'aigua. Bueno, el que dèiem, mentalitzar la gent. No? Sí que tenim aigua i sí que en gaudim, sí, però també haurem de fer una campanya de conscienciació a que la gent utilitzi l'aigua correctament i no la malgasti. Perquè actualment, com que en tenim, doncs ningú hi presta atenció, obrim l'aixeta i raja aigua i ja està bé. Sí, jo vaig veure un dia en un, no sé quina casa regalava, allò, no sé, una casa de farmàcia, regalava com un rellotge d'aquells de sorra que anava amb una ventosa, petitet així, eh? Un laboratori francès, em penso que era. I era per posar a la dutxa quan t'estàs dutxant. I li havies de donar la volta i el que dura allò és el que havia de durar la dutxa. Sí. I jo pensava... Ai, veus quina cosa, no? I però llavors vas pensar, dius, doncs tenen raó, perquè és que en molts llocs ja tenen restriccions d'aigua. Sí. Però no, de llocs no, del nostre costat, no parlo d'altres continents, eh? Parlo del nostre costat. Ja tenen restriccions d'aigua.
moltes poblacions espanyoles i franceses tenen problemes d'aigua. Sí, sí, avui, sí. I són veïns nostres. Sí, sí, o sigui que potser ens hem de conscienciar una mica a no malbaratar-la, no? Ens queda un punt una miqueta delicat, no per no voluntat de no fer-hi res, sinó sí que anem fent petites coses, però no són suficients, que és el quart de Fontaneda. Uh-huh. Quart de Fontaneda és cert que és difícil d'interconnectar amb la xarxa que actualment tenim i és un quart que tenim una mica de mancança d'aigua. Uh-huh. Vale? A curt termini jo crec que hem de començar a pensar també en fer una reserva d'aigua pel quart de Fontaneda, que no la tenim en mà de moment, perquè acabem de fer la del quart de Nagol, perquè està creixent i perquè teníem la solució evident de poder abastir aquest dipòsit, cosa que no és així a Fontaneda. Però és cert que hi hem de donar dues voltes i a Fontaneda ens hem de començar a ficar de valent en pensar en buscar una reserva d'aigua pel quart de Fontaneda. O sigui, és allò de deures pendents, no? Sí, és un deure Fontaneda pendent. Fontaneda és tema pendent. Sí, de moment no tenen problemes, però... Poden tenir-los. En poden tindre si creixen. Vale. Llavors és bo tenir-ho en ment, no? Sí. Jo... Diguem, un pas pel davant dels problemes, que és la manera que ningú surt... Sí. O sigui, els damnificats són els menors, no? Sí, però aquí hi ha d'haver bona voluntat de tothom. Sí, clar. És a dir, per tindre un servei de primera necessitat, les corporacions hi han de pensar, s'han d'anticipar, però també hi ha d'haver la participació ciutadana de no ficar-hi traves. És a dir, es necessita... Sí, sí, quan veuen obres, la gent de seguida grita al cel. Bueno, sí. Es necessita terrenys, es necessita fons, es necessita passar per propietats per fer les canalitzacions, es necessita la col·laboració de tothom perquè això faci una realitat. Clar. Però bueno, si més no, la gent s'hi recapacita una mica... Problemes sempre n'hi ha, eh? No hi ha cap projecte que sigui allò que dius dat i beneït i que no hi hagi cap problema addicional. És impossible. Però sí que és veritat que la gent també cada vegada és més conscient de que un petit destorb puntual és per millorar la qualitat de vida de la col·lectivitat. Evidentment. Que això és una mica l'objectiu de la corporació, no? Evidentment. Però hi ha més temes. Tu ens parlaves... jo també m'agradaria parlar... anunciaves també el tema de la contaminació lumínica, que parlarem una miqueta més, però entrant en energies renovables, no? També el tema de la neteja del sotabosc, no? És un tema que també potser podríem parlar, sí, no? Sí, sempre fent referència a les corporacions anteriors, s'ha fet una campanya de neteja sotabosc, sí, vale? Al qual el comú invertia cada any aproximadament uns 60.000 euros, que... repeteixo, per la corporació és molt. Sí, sí. Quan no tens massa... Però era necessari. Sí. Era necessari per dos motius. Si anem més enllà, potser no calia perquè cada casa tenia un ramat i ja netejaven el sotabosc. Malauradament... Sí, era natural, eh? Això... Malauradament, sí. Això sí. Ja ha passat una miqueta a la història. Però... ara, amb les noves energies, noves tecnologies, aquesta corporació fa dos anys que no fem neteja de sotabosc perquè tenim darrere el cap pensat de fer una miqueta d'energia de biomassa. Amb govern i la col·laboració dels altres comuns estem intentant de fer una planta de biomassa aquí a Sant Julià, sempre i quan sigui rentable i amortitzable, i una vegada lliguem caps i la planta per fer estella i el secatge de l'estella estigui en marxa, tornarem a començar a fer la neteja de sotabosc, i no solament sotabosc, sinó l'aclariment del bosc, que també li fa falta. Molt bé, molt bé. Però de moment estem a l'espera si això ho lliguem, perquè sí. Si comencem a netejar ara, després ens farà falta aquesta estella. Sens dubte. Jo recordo que quan les vegades que hem tingut el cònsol major de la parròquia aquí al programa, ell sempre ha fet com una incidència, jo diria gairebé prioritària, amb el tema de la higiene. Sí. Sempre. I recordo sempre que estem plegats, perquè és allò que dius, és com, no diré una obsessió, però sí que és un dels puntals, Rick, no? Rick... sí, no, ja t'he vist. Rick, perquè és una cosa que és... ens preocupa a tots, sí, i que la veiem tots. Sí. Però l'higiene no se solventarà si no es consciència tothom ara. De l'higiene. Aquí volia arribar. Hi ha una sèrie de coses que són per mi inconcedibles.
Si una persona té un animal de companyia, s'ha de fer responsable del seu animal de companyia del començament fins al final, amb tot el que això comporta. Això implica les cacotes. Això implica les cacotes. Però si una altra persona té que baixar les seves deixalles domèstiques, s'han de llençar on s'han de llençar. I molta gent ni això fa. No, no. Jo he vist gent, per exemple, que els hi ha llamat l'atenció, que no obren la tapa del cubo de la basura i ho deixen a terra. O senzillament que no tanquen la tapa de les escombreries. Sí. Vull dir que la gent som una miqueta deixats. Sí, no, no, bastant. Som una miqueta deixats. I d'altres que t'ho diuen amb tot el descaro. Jo ja pago foc i lloc, això és el comú que ho ha de remassar. Ah, i no anem per bon camí tampoc. No, no, clar, clar. No anem per bon camí clar. Tampoc. Per on creus, aquesta conscienciació, per on creus? I ara et parlo molt sincerament. Per on creus que passa? Per una evangelització, que la gent entengui que és necessari, o per unes sancions més fortes? No, jo, les dues coses. Una de les principals és que de l'inici escolar s'ha de conscienciar la gent sí. de que això és primordial perquè hi hagi una bona convivència i perquè hi hagi un benestar general. General. I això es fa des d'un inici. Des d'un inici. Però, malauradament, com que estem on estem i aquests des de l'inici de l'escola no els hi podem donar no els hi podem donar cap culpa perquè no en tenen cap. No arriben a temps, sí. Però sí que sí. Quan seran més grans els hi poden dir els seus pares o els possibles veïns que no faiguin bon ús d'aquestes instal·lacions, llamar-los l'atenció. Sí. Però malauradament actualment el que s'ha de fer és una campanya de sensibilització, que ja la fem i insistim, per la gent més d'edat més avançada. Sí. I si això no funciona, haurem d'acabar amb sancions, que és trist. És trist, però és així. Que és trist. Sí, sí. Perquè la sanció, jo diria que ha de ser l'últim dels remeis. Sí, sí. Perquè un gest tan fàcil com obrir, tancar una tapa o tirar les coses on pertoque, o recollir, o recollir la feca dels gossos. Sí, sí. I no parlo malintencionadament, però si el veí d'enfrente té un gos o un animal de companyia, el que no està gens bé és al matí baixar a fer les necessitats d'aquest gos i que ho vagi a fer a la casa del costat. Sí. Això és el que jo no arribo a entendre, perquè jo d'animals n'he tingut sempre. Sí, però no... I sempre he fet la distinció, perquè ara també això dels animals de companyia és una miqueta una moda, jo sí. diria, una moda. Que viuen a casa, que és respectable i que és un membre més de la família i que és sí, molt sí. apreciat per la persona que el té, sí. però entre poc i massa. Sí. Entre poc i massa. Un pis no és un puesto per tindre un gos. Ja. La majoria de pisos... Un pis no farcits. És un puesto per sí. tindre un gos. I bueno, hi ha molts contractes de lloguer que impedeixen sí. tenir i estan igual. Bueno, però cada vegada n'hi haurà més, sí, sí. perquè la persona que té la propietat o la sort de tindre una propietat d'un pis o d'una casa de pisos amb tots els seus esforços durant tota la seva vida per poder arribar a tindre una miqueta de patrimoni, sí. et ve un inclí i et fot dos gossos a casa, tens emprenyats tots els veïns de l'escala sí. i a més el que és propietari d'aquest edifici sí. Els nervis se'l mengen perquè està veient que sí. si males olors, que si... Sí. Jo, de fet, jo tinc un company que no us diré el nom, ha fet recentment unes cases noves per estrenar i va tolerar tindre gent amb gossos, que sí. ja està bé, és una sí. opció. Pues se n'ha arrepentit perquè té totes les portes fetes malbé dels garatges i dels ascensors. Sí. No ens oblidem que l'orina d'aquests animals és desastrosa. Sí, sí, sí. De fet, amb el mobiliari urbà es veu. I és un cost molt important el deteriorament del mobiliari urbà a causa de l'orina dels gossos. Sí. Per molt que hi tiris una miqueta d'aigua... No fa res. No. O ben poca cosa. Sí, a nivell de salubritat potser sí, però a nivell de que es deixi de menjar el mobiliari urbà és impossible. El que sí està clar és que l'animal no en té cap de culpa. No. El que té sí. la culpa i la responsabilitat de que les coses es faguin als seus indrets sí. apropiats per fer-ho
són els amos d'aquests animals. El mateix que un fill maleducat, eh? El mateix. Un fill maleducat, la culpa no és del nen. La culpa és dels pares que no l'han educat bé. El mateix. Llavors, mateix. Però, de la mateixa manera que es fan reflexions, no? Amb un pare com dient, escolta, el teu fill no el pots deixar així, ocupa-te'n, doncs ha de ser el mateix amb un gos de companyia, amb un animal de companyia. És igual, digui gos, sigui gat, gats van més per lliure, però bueno, és igual, és que ara s'han convertit en modes, no solament els gossos, és que no, en general, regulant, en general. A nivell polític s'està regulant, en, ja. En general. Perquè hi ha gent que té serps, que té... que els hi comencen, animals que els hi comencen a créixer a casa i llavors abandonen. Això ho veiem a mitjans de comunicació i cada vegada és més freqüent. Però animals ben estranys. Sí, bueno, és, sí, dius, bueno jo vull pensar que és una moda sí. I com totes les modes... Passatgera. Passarà. Déu-n'hi-do. Passarà. Tant de bo, tant de bo. Una persona que té un lloc de feina sí. I que té la major part del dia ocupat al seu lloc de feina sí. No es pot permetre, al meu entendre... Mm-hmm. De tindre un animal de companyia 7-8 hores tancat en un pis. No, perquè... No, bueno, de fet, no fa pas gaire, els mitjans de comunicació nacionals del nostre país han parlat d'un cas que ha acabat a la batllia per l'acusació particular d'una associació de defensa d'animals perquè un jove ha marxat 3 setmanes de juerga cap a Eivissa i va deixar tancat amb clau el seu gos a casa. Això no pot mort ser. D'inanició. Sí. Amb va. El patiment que comporta. Amb el patiment que comporta per però animal. Però és que ni pensar-hi. Sí, però... Clar, evidentment no és majoritari. Hi ha tots els extrems. Sí. Però jo em demano si un gos tancat en una habitació de ja vull ficar... Sí, 8 hores. De 6 metres per 6 metres sí. Que déu-n'hi-do l'habitació... No, déu-n'hi-do això. Posaria... 8 hores tancat sí. Al dia si aquest gos és feliç o no és feliç. No. Llavors la gent el que ha de conscienciar-se sí. Què és un maltractament, és molt elàstic. Sí. Hi ha maltractaments que són evidents, i altres que però d'altres no... coses que ens sembla que és normal són maltractaments, són maltractaments també. Totalment d'acord. I es veu de seguida. Jo només dic una cosa, jo he tingut tota la vida també gossos i sempre els he tingut també feliços perquè han tingut el seu espai exterior per disfrutar. Mira com li canvia la cara i la cua com remena un gos quan surt a la muntanya, quan surt a l'aire lliure. Perquè han de viure així. Jo només dic una cosa. Tot ser humà, o tot ser viu, perdó, té una finalitat. Els gossos, generalment, eren per fer una feina. Val? O eren gossos pastors, o eren gossos de pel sex, o sí, sí. Eren gossos per anar a caçar... o eren gossos per atacar o el que sí, vulguis, sí, sí. Però tots tenen la seva finalitat. Sí. Amb això que vull dir, que un gos que tu tens a casa, si només és per donar-te plaer a tu 10 minuts o mitja hora al dia per treure-lo o per acariciar-lo al sofà, no està bé. Abans, qui tenia un gos que no li traia un profit per treball... Era la gent que eren afortunats i que tenien el seu xalet i el seu jardí, i tenien el gos al seu jardí. Ja bueno, gossos en pisos, i no et parlo de tant abans, no, et parlo sí. De fa 25-30 sí, sí. Anys, sí, sí. No en tenia ningú. No, sí, sí. No en tenia ningú. Sí. En tenien les cases de pagès i en tenien la gent que tenien un espai sí. Al darrere de la seva casa lliure. Sí, sí. Sí. I aquests no feien cap nosa a ningú ni molestaven a ningú. Quan es canvien els usos passa el que passa. Exacte. Sobrepoblació, superpoblació a nivell d'animals, cada vegada més problemes. Hi ha molts comuns estan veient que un dels problemes d'higiene radicalment ja no són les escombraries, són els animals de companyia. I el sí. Mal ús que es fa de treure'ls a llocs que potser hi han pipicants, que es diu, i així, i a vegades no són tan reeixits. No, sí. Sí, hi han pipicants perquè el comú és conscient de la problemàtica que hi ha. Sí, sí, sí. Sí. Però és que aquestes instal·lacions... que poden ser millor o pitjor, però que el comú té l'esforç i veu la problemàtica i fa l'esforç de fer-los, també comporta una despesa que la paguem entre tots. Sí, sí. I això és el que no està bé, que per culpa d'uns sí, tinguem que haguem de fer. I després la higiene que això comporta. Sí, sí. Val? I no és una feina senzilla. No, per això t'ho dic, que hi ha aspectes en la teva conselleria que déu-n'hi-do, que hi ha feina però que no es veu a vegades. Que no es veu, bueno, és una feina mal agraïda, jo diria, sí, perquè sí. Tothom veu sí. Lo dolent. Sí,
Però no veu lo però bo. No veu lo bo. Sí. I no veu l'esforç que sí. comporta sí. arribar-ho a fer mitjanament sí, sí. que el poble quedi decent. Sí, sí, jo, és que jo, és ingrata, és ingrata. Jo crec que el poble ha canviat una miqueta d'imatge, penso, o almenys és el que ens transmet la gent del carrer, uh-huh. que ells ho veuen més que no pas nosaltres, perquè sí, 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 sí. nosaltres tampoc ho veiem tot, però gràcies als consells o a les observacions que fan la gent del carrer, nosaltres intentem donar-hi remei, i una de les coses que ens diuen si el poble està més endreçat i està més net. Però l'esforç que comporten. Amb un sacrifici, sí. eh? Sacrifici no diguem de temps, sacrifici, diguem també econòmic. Que ja està bé sí, i ja ens donem per satisfets. Sí, sí. Però hi ha vegades que tenim indrets que és difícil de controlar. Sí. I la gent ha de tindre paciència i la sí. gent també ho ha d'entendre. Sí. Hi ha un tema que no hem parlat gaire, que són els camins. Sí. I potser fora bo que féssim un petit esment dels camins també, que s'ha fet una bona feina, també s'han recuperat, a més, molts camins. Ja, de fet, perdó, l'estiu passat també es van recuperar camins que es van publicitar i així, però tornem a estar en el mateix, no? Hi ha una lectura molt més enllà, no?, de quan es parla de camins. Parlem una mica de camins, si et sembla. I, sí. Escolta, que portem sí, sí. tres quarts d'hora, ja. Sant Julià, com totes les parròquies, com tot Andorra, sí. al ser un país de muntanya, evidentment que sí. tenim camins. Sí. I com dèiem a l'inici del programa, tenim uns camins que no tenen res que envejar a certs camins del nostre entorn. Sí, sí. Què passa? Pues que tenim uns camins molt macos que part són en pedra seca, part són més transitats. Abans els camins es feien per també una utilitat, no per gaudir-ne com avui en dia que fem shopping o senderisme, perdó. Sí, sí, sí. Però abans es feien els camins per poder anar amb el bestiar a la muntanya i per poder-se desplaçar d'un lloc a l'altre perquè tothom no tenia el seu vehicle. I hi havia un manteniment d'aquests camins que el feien ells mateixos. Ells mateixos sabien fer una paret de pedra seca, sabien fer un talús, sabien arreglar-lo. I avui en dia tornem a lo que dèiem abans, que està molt bé. Però volem gaudir d'aquests camins, però no hi volem fer res. Els tenim macos, els tenim endreçats, però també comporta el seu manteniment és car. És car. La muntanya està maca, sí, però costa diners. És car. Tenir-la així costa diners. És car. I tenim una xarxa de camins que en col·laboració amb les altres parròquies s'interconnecten, sí. que no podria ser d'una altra manera, sí. que són fantàstics. Meravellosos. Sí, sí. Meravellosos. I, però és el que diguem, que a vegades malament si no es publiciten, però malament si es publiciten massa. Bueno, jo sóc una mica reticent. Jo a mi em costa ensenyar les coses. Clar. No és per egoisme, No, perquè vols que es quedi preservat. No és per egoisme, és sí. perquè realment gaudeixo sí. de la nostra muntanya sí, sí. I la disfruto molt en tots sí. els aspectes. I no és que em molesti trobar-me gent, és no. que em molesta que la gent pretengui sí. que tots els camins... Sí. Siguin a disposició de qualsevol cosa. No. Hi ha uns camins que tenen un sentit i hi ha uns altres camins que eren veïnals i hi ha uns altres camins que eren de serveis. I tots els camins és evident que el comú no es pot tindre en condicions, perquè n'hi ha moltíssims. Nosaltres tenim en condicions el que és el GR sí. i algun que altre camí que està sí. més transitat, com sí. pot ser el de Rocafort. Sí. Val? Què passa? Ens hem trobat que gent que se'n va a la muntanya a gaudir d'aquests camins es fa mal i la culpa és del comú. No, això no pot ser. Això no pot ser. Si tu vas a la muntanya i et fas mal és perquè hauràs tingut algun despisto o això és... algú imprudent. És que arribarà un... Clar, no, arriba un moment que tot jo, és responsabilitat civil. Jo trec un exemple sí, sí. que de vegades se me n'enriuen que em diuen, hòstia, dic, és que acabarem que sortirem a la muntanya i direm plou, és culpa del comú. Sí, sí, sí. No, el comú... Ara una assegurança per la pluja... El comú no té culpa Parleu de tot. Parleu amb Sant Pere, no sé. El comú no té culpa sí. de tot. El sí, comú sí. pot fer millores, sí. el comú té l'obligació sí. de que estiguin les coses en condicions, sí. però arribem on arribem, torno a repetir. Sí, sí no, perquè és clar, és que és allò que dius, se'ns ha fet creure que tot és per responsabilitat, o sigui, tota responsabilitat la té algú. Sí. Res passa perquè sí i res és culpa meva. Exacte. Bueno, sí, evidentment sí, sí. que hi ha, això amb els motors passa igual, hi ha fallos mecànics amb els cotxes, molts,
però molts accidents s'ha vist que estadísticament la majoria són per imprudències. De fet, només a títol perquè tothom ho sàpigui, aquesta corporació ha fet una app al qual qualsevol ciutadà es pot adreçar al comú. Amb fotografies, ubicacions... Hi ha una persona que transmet a cada departament el tema que aquest ciutadà ha observat o vol resoldre creu que s'ha de resoldre. Sí. I, de fet, a través d'aquesta app nosaltres tenim constància de diversos incidents que els anem resolvent i, de fet, pràcticament se resolen tots. Vull dir que això està molt bé. Això està perfecte. És el que diu una participació ciutadana directa, no? Sí. Que entren en la gestió comunal. Sí. Però com diguem, escolta, potser no ho heu vist, però que sapigueu que aquesta rajola està aquí, que fa caure la gent. De fet, la nostra corporació, sí, jo crec que del primer a l'últim som, o intentem ser bastant propers al ciutadà, sí, i tenim les portes obertes, som tot a orelles, sí, i tot el que ens volen transmetre ho fan, i amb un termini molt curt o pràcticament immediat, sí, intentem donar solució. Això ens consta i també, mira, si tu deies, avui intenteu ser tots a orelles, avui també ho hem sigut nosaltres, perquè ens ha agradat molt tenir-te aquí. Sí, sí. Hem estat quasi una hora, però segur que ens queden coses al tinter. Segur. Però hi podrem tornar. Però ja saps que tornaré a convidar quan vulguis. Només m'has de dir, m'ha quedat això i ho hem de dir sí o sí. Cap un altre programa, cap problema, ja ets de la casa. Però t'agraeixo moltíssim que hagis vingut, però no et pensis que marxes allò que es diu de rositas. No, encara et farem fent feina. Ja que el tenim aquí, el conseller, ja que el tenim aquí, li farem passar perquè ell suplici, si ho podem dir d'alguna manera, que és aquell test ràpid que fem amb preguntes, i així ens demostrarà un cop més que és molt del país, però també que té sentit de l'humor, que això també és important. Que a vegades els que són polítics, o com dius tu, aprenent de polític, no tot és polític a la vida. No? Sí. Una bona copeta amb amics, un bon menjar, sí, o un riure, sí, sempre és molt agradable. No? És molt important, també. I es coneix millor les persones, també, sí, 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 a través, sí, del seu bon humor. No? Sí, sí, doncs estàs preparat pel test? Bueno, ho provarem. Sí? Ho provarem, home. Doncs cap al test, que hi falta gent. Fins ara mateix. Rosendo, preparat? Preparat. Sí, ho tenim clar? Només faltaria. Doncs vinga, va, un color. El verd fosc. Un sentiment. Ja m'has fotut. Un sentiment. Alegria. No sé. Bueno, un bon sentiment. Sí. Una fruita. La taronja. Un verb. El viure. Bueno, sí. Viure, importantíssim. Viure i gaudir de la vida. Em deixes afegir-li al verb viure una cosa més? Digues. Viure bé. Viure bé, sí. Que també és viure feliç. Vale, sí, sí. Això ho deia el meu pare, Si és feliç, que ho tens tot. Una paraula. Família. Una beguda. L'aigua. Una estació de l'any. La tardor. Que és l'època de la caça. L'època de la caça, és l'època dels bolets. Ah, clar. És un de morro fet. És l'època dels colors. Sí, sí, és veritat. I dels contrastos. És una època... M'agrada. Molt bé. Un mes. L'octubre. Un dia. El dissabte. Un número. El 9. Un viatge. Un viatge. Fet o que vulguis fer? No, un viatge que he fet i que he gaudit molt és Venezuela. Caram, que costadet. No és parròquia de Sant Julià, no? No. Cau un palet més cap allà. No, va ser el meu viatge de nuvis. Déu-n'hi-do, molt bé. Una part del cos. Els ulls. Un cotxe. Un jeep, un 4x4. Per anar a la muntanya. Per anar a la muntanya. I per anar a caçar. I per anar, bueno, el que convingui. Que clar, molt bé. Una olor. Una olor... L'olor de la grandalla. Una sensació. Una sensació. M'has fotut també. Una sensació. Quan pensem... Una sensació agradable. O no? No sé, una sensació... Una sensació d'alegria, no sé, de... Bueno, és una sensació. Sí.
De benestar, d'alegria. De benestar, d'alegria, sí. Molt bé. Un país. Andorra. Pobre de tu que diguessis una altra. una ciutat. Sant Julià també entra. San Francisco. Hombre, ara m'has fotut, t'has anat molt lluny. Jo pensava que diries Sant Julià. Sant Julià no ho dic perquè no la puc comparar amb res. No la puc comparar amb res. Que bé que has quedat ara mateix, eh? Sant Julià és incomparable. Permetem que parli amb el ministre d'Exteriors. Hi ha alguna vacant per un diplomàtic, per un càrrec diplomàtic? Tenim el Rosendo, que crec que, és, que postula molt bé, eh? Que postula molt bé. Una cançó. La Vie en Rose, d'Edith Piaf. Com vas de veu? Malament. Per cantar-la? No, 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 no em faiguis això. De cap manera, eh? De cap manera. Escoltar sí, però cantar no. Molt bé, la Vie en Rose, per la Mireia Mathieu o per l'Edith Piaf? No, per l'Edith Piaf. Molt bé, o sigui, ets un clàssic. Un llibre. El Senyor de los Anillos. Mira, una pel·lícula. Bailando con Lobos. Hi ha doble lectura política aquí? No. No, no, pregunto. No. Perquè a vegades, com diu que, com han dit que era molt difícil la conselleria, igual no. Bailando con Lobos anava per aquí. No, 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 vale, no, correcte. No va per aquí, no. Una flor. El lliri d'Andorra. Molt bé. T'agrada? Punts suspensius. Algo que t'agradi molt. Algo que m'agradi molt. La natura. Molt bé. Algo que no t'agradi gens. L'incivisme. N'hem parlat, eh? Sí. Una virtut. Resolutiu. Un defecte? Una mica rondinaire. Una mica rondinaire. No serà, eh? Mai tant. Una mania. No en tinc. No, no tinc manies. No ets maniàtic? No, gens ni mica. Carai. No. Crec que és la primera persona que m'ho diu. No, tinc manies. Mira, molt bé. Un vici? Confessable. Un vici, al meu entendre, bo. La caça. Bueno, ho acceptem. I per acabar, un pensament. Sempre estic pensant en la natura. Molt bé, doncs llavors ets un home feliç. Amb el que gaudeixo, sóc molt feliç. Ets un home feliç. Qui pensa en la natura, la felicitat està garantida. Sóc molt feliç. Gràcies, Rosendo. Gràcies a vosaltres. Bé, Rosendo, ja has vist que el test aquest, molta comèdia, però no hi ha per tant, eh? No. T'ha sortit molt bé. Bueno, hi ha coses pitjors a la vida. D'això es tracta. D'això es tracta. Bueno, ha sigut, de veritat, un plaer tenir-te avui aquí. No solament perquè ja tenia ganes de que vinguessis personalment, sinó perquè també del que hem parlat és un tema que a vegades no se'n parla tant, no? Que és el medi ambient. Sí. Se'n parla amb grans temes, però no es parla amb temes econòmics i de política de previsió, diguem-ho així, no? I avui ha estat, crec que, molt entenedor tot el que has explicat. Has apropat a la ciutadania la feina que s'està fent al Comú, però sobretot a la teva conselleria, i això no té preu. O sigui que t'ho agraeixo moltíssim. Així ens espero haver pogut que tothom disfruti de les explicacions que hem donat i que ens entenguin que estem al servei del poble i que fem el millor que podem. Però jo vull que consti en acta una cosa, eh? Abans que pleguis, abans que marxis, eh? Que si et comenten per la parròquia lo de les tòrtoles, no és culpa meva, eh? No, ets tu que ho has explicat, eh? No, ho hem d'agafar amb el bon sentit de l'anècdota, perquè pobretes ara estan lliures. Sí, home, sí. No, això ja era l'ecologia ben entesa, eh? No podia estar en una gàbia, com els gossos no poden estar als pisos. Ens ha quedat molt clar, conseller, eh? Exacte. Ho sento, de veritat, un plaer. Tornarem a xerrar, eh? Perquè hi ha temes que hauran de tenir unes tertúlies perquè apropar-les a la ciutadania, que ho entenguin bé, no? Però anirem parlant. Però... Agraïu-vos molt que m'hagueu convidat. Espero que tot ciutadà continuï explicant-se i diguent-se els seus neguits i les seves coses. I sobretot, agrair al personal del Comú la feina que està feta, sobretot de tots els departaments, però especialment els que ens en corresponen a mi, perquè és una feina que la gent no veu, però està, però hi és. Sí, totalment d'acord. I aquest suport així tàcit també ens afegim al programa, eh? I tot el canal de l'Òria TV, perquè és veritat, la feina que no es veu és la feina més important. Dic més important, perquè s'ha vist, i en temps de pandèmia ho hem vist, aquells voluntaris, aquella gent que desinteressadament i sense cobrar res per fer-ho, van fer que tots tinguéssim una vida tranquil·la, correcta i abastida durant aquesta maleïda pandèmia que un dia o altre s'acabarà, no té preu, això no té preu. O sigui que totalment subscric absolutament les paraules del conseller, també per tot aquest personal que fa possible. I tant. El que no es veu, però que tots vivim una miqueta millor. I tant, gràcies a ells, sí.
disfrutem més de la nostra parròquia. I gràcies a tu per venir, com sempre, eh? Rosendo, quan vulguis, repetim. Moltes gràcies. Gràcies. I nosaltres no marxem, tranquils, que ara ens falta la tertúlia. I la tertúlia que ens aproparà a un gran certamen musical que tindrà lloc en aquesta parròquia i que vindran més nacionalitats que a la ONU. Ja us ho avanço. No us ho creieu? Ara mateix en parlem amb la Roser Palomero a la tertúlia. Fins ara mateix. Vine al teu nou espai fresc, Sant Eloi Condis Life, el teu super fresc. Què us pensàveu? Que no començaríem la tertúlia? Jo us avisava al principi del programa, al sumari del programa us deia que avui tindríem una tertúlia d'allò més musical, perquè a més hi haurà festa grossa, exactament grossa, del 12 al 17 d'octubre. Per què? Perquè serà el temps de portar a terme el gran premi musical Laurevià. Carai, en broma, broma, deia jo que això serà com la ONU. Per què ho deia? Doncs perquè hi haurà moltes nacionalitats de molt lluny algunes del nostre país que vindran per participar en aquest gran premi musical. I avui, qui millor que la seva artífex, no? La seva creadora, la seva organitzadora màxima, no? Que és la Roser Palomero, músic del país, però també bona amiga des de fa molts anys. Us la presento. Roser, com estàs? Bé. Ja et farem una secció al programa. Ja, ja farem una secció a la secció Roser Palomero. Vale. Que puguis venir quan vulguis. No, no, per favor. Que parlem del que vulguis. No, és un plaer tenir-te, com sempre. Gràcies. És un plaer, gràcies. Perquè sempre que vens per aquí és perquè hi ha novetats. Sí, claro. No? Però novetats bones. Ah, bueno. D'aquelles per explicar. Sí, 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 està claríssim. I aquesta vegada ja et veig jo com a directora de la ONU. Perquè amb lo que ve, això no, per favor. Amb lo que ve ja pots començar a preparar idiomes. Aquesta gent tenen molta feina, eh? Sí, ja m'imagino. No? Tinguem... Bueno, tu també en tens. Sí, però bueno... Que no em diguis que els concursos es fan sols. Sí, sí que sí, no? Sí, fan moltíssima feina. El que passa és que bueno, tinc gent que m'ajuda, evidentment. Bon equip. Tens un bon equip que ajuda. Sí, i... dels meus, d'aquí, de casa... Del comú. Casa comuna. Molt bé. Bueno, avui hem tingut un membre del Comú, també just abans que tu, que hem tingut el conseller menor i el que és conseller de Medi Ambient, el Rosendo Duró, ens ha fet un passeig, no?, per la seva conselleria i per la seva vida, que també és important. Doncs com dèiem, 12-17 d'octubre, una data per posar ja el marcador, perquè estem en un mes que és doblement de festa, perquè per tu és la gran festa del gran premi musical Laurevià, per primer cop. Ara en parlarem. Però per nosaltres també és festa aquest mes, perquè celebrem el 8è aniversari del programa. I tu estàs aquí per celebrar-ho. Ah, doncs felicitats. Gràcies. Jo et felicitaré el dia 18 d'octubre. Vale. Com serà un èxit. Esperem, esperem. No ho dubtis. Esperem. No ho dubtis. En parlarem per això. Però bueno, avui celebrem 8 anys de programa. Amb la qual cosa... Pues que n'hem donat de notícies, Sí, sí. Però passa el temps molt ràpid, Sí, a més, amb tantes coses que han passat, no? Clar. Que no t'esperaves tot l'enrenou. No. De... Però I bueno. És que si ni la pandèmia ens va aturar, perquè vam fer programes per Skype igual... Bueno, claro, vosaltres teníeu que anar fent les vostres coses, des del puesto que... Però jo t'ho dic, ho hem viscut tot. Si la pandèmia no ens ha aturat, ja no ens atura ningú. No, ningú. O sigui que, ja t'ho dic jo, que ningú. Però bueno, ja, anem a parlar. Ara anem a entrar en detall, no? Com neix, no?, la idea del Gran Premi Musical Laurevià? Primer cop que es fa? A veure, la idea va sortir d'Itàlia. La persona que dirigeix tot això des d'allí havia estat aquí fa 23 anys o així i va ser un dels guanyadors, el primer premi, del Premi Principat d'Andorra. Bueno, ell va guanyar, va fer totes les seves coses, va marxar i s'ha anat madurant, diguéssim, amb moltíssimes coses professionalment. És una persona molt influent dintre del món musical. Ell ha continuat fent concerts de piano, és president de la Casa Steinway, de la part de Verona. Sí.
tot allò, Venècia, tot, sí, Milan, sí, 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 tot allò. I després és, a més, president d'Amici de la Música. Molt bé. Que això es arrossega un munt de concursos que es fan per tota Europa. Molt bé. No només clar, arrossega moltíssima, sí, gent. Des d'allí, ell té molts contactes per, cada vegada que neix un concurs, canalitzar tota aquesta gent. Llavors, un bon dia, ens vam posar en contacte per un tema personal. Sí. La meva neboda volia anar a veure una òpera, vaig dir, el millor lloc, Verona, clar, a l'Arena. I així va ser, i li vaig trucar, necessito unes entrades per anar allí. I aquí ens vam tornar a trobar, i al cap de poc temps m'escriu i diu, mira, estem organitzant un concurs, l'hem de fer o aquí a Verona o, si vols, el podem fer aquí. Jo dic, bueno, dic, a veure, sé de què va un concurs i que tinc que buscar la gent que confiï en això, no? En aquell moment jo estava parlant amb el senyor cònsul de la Diada de l'Acordeó, que es va fer ara el juliol. Sí. I li vaig proposar, mira, hi ha això totalment diferent, però ells saben de què va. Sí, o sigui, és... des d'aquí puc fer totes les coses que siguin necessàries, però ells són els que portaran el gran pes, en plan de distribució, tot. I va dir, bueno, pues va. Jo el que no m'esperava, quan ja els hi vaig dir i van posar en marxa tot l'engranatge, perquè són tot un grup de gent, evidentment, no és ell sol, de que acudissi tantíssima gent. A partir de quan es va fer l'entrada de la inscripció, el mes d'agost, aquest mes d'agost, i es tancava a finals d'agost. Jo vaig pensar, bueno, deu ser aquesta manera de fer ara els concursos, perquè llavors, quan feia jo Principat d'Andorra, ja des del moment que neixia el curs següent, ja començaven les inscripcions. No? Bueno, la primera setmana va ser molt tímida, i jo vaig pensar, mare meva, falten 3 setmanes tot a l'agost pensant això. A partir de la segona setmana va ser una bogeria. Començar a entrar gent, una bogeria. I bueno, fins que va arribar a 80. Però és que dintre d'aquestes 80... Sí, 80 és la xifra, 80 participants. 80 participants, ah, no podeu... 80 inscripcions. 80 inscripcions, sí. Per què? Perquè aquí dintre hi ha música de cambra. Clar. I vaig comptabilitzar que de grups de cambra n'hi havien 13. Això vol dir que des d'un duo fins a 5 o 6 persones, sí, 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 són aquests grups. Un munt de gent de tot arreu. Clar. Que vaig pensar, bueno, saben el que fan, no? Clar, arribat el moment, ells ja han acabat la seva feina, entre cometes, que és la difusió, sí, la pàgina web, tot el que s'ha de fer, tots els horaris, tota la feina més aviat pesada, perquè allà tenen un jurat que fan la selecció de tota aquesta gent, que són els que han de vindre aquí. I el jurat que nosaltres tindrem estaran de jurat de la prova semifinal i final, o sigui, sí, la feina... Ja estan passant pel filtre, sí. Per sí, la feina primera, que són veure tots els vídeos, sí, i tot, i descartar o fer, ja està feta. Molt bé. I a partir d'aquí, pues, nosaltres som, jo mateixa i la gent que tinc al rededor, pues, els que ara estem fent tota l'altra feina de tenir que acudir tota aquesta gent, de fer vindre el piano, de tota aquesta feina que al moment, que costa molt de veure'l, espero que estigui ben feta, perquè és clar, vull dir, és una feinada. Perquè... Em puc fer una pregunta una mica indiscreta? Indiscreta? Preguntaràs l'edat. De moment que te la faig davant de les càmeres no tinguis massa por, però bueno. Indiscreta, indiscreta. Aquesta persona que em parlaves de Verona, que està fent una mica allò, la feina des d'allà, però amb molta repercussió, etc etc. No es dirà pas Federico? Federico Janello, sí. Janello. Janello. Doncs escolta, tinc una sorpresa per tu. Ah, sí? Sí, sí. Això sembla ja un altre canal. Que ha vingut abans d'hora. Sembla, no, sembla un altre canal, això ja. I que aquesta és la sorpresa. Tinc que fer encara molta feina. Sí.
que és que quan ve em dóna de cops, has de fer això, mare meva. Una sorpresa més agradable. Ell segueix a Verona, tranquil·la, que no ha vingut sense avisar-te. Però diguem que ell i jo hem tingut una mica de, diguem, comunicació. Al marge teu. No en sabia res. I avui la sorpresa és que doncs ens ha enviat un missatge. Sí. Per entrar al programa, ell estarà avui al programa, però estarà al programa virtualment, des de Verona. Així que si em permets, sí, doncs veiem el que et vol dir, el que ens vol dir el Federico Gianello. Cordial salut i gràcies per aquesta invitació. En 1998 vaig guanyar el Premi Principat d'Andorra. Aquest concurs s'havia convertit en molt atractiu perquè la presidenta d'honor va ser Alicia de la Rocha i va debuttar internacionalment, inclòs la ciutat de New York. Aquesta competició ja no existe, però s'han mantingut les relacions humanes, que són el més important. Perquè aprofitem les noves tecnologies aplicant-les al camp musical. Avui podem arribar a unir persones de tot el món amb comoditat i rapidesa. A través dels nostres canals de comunicació sabem quantes desenes de milers de persones han visitat el nostre lloc de recerca associant Sant Julià de Lòria i el Principat d'Andorra en general a una iniciativa cultural de qualitat. L'objectiu no és jutjar acadèmicament i atorgar un premi en metàl·lic, en guanyar se obtenen oportunitats laborals, contractes que us introduixen al món del concert. Això és molt important, sobretot per a joves artistes que generalment són poc considerats pels teatres i festivals internacionals. Fins i tot, l'elecció del jurat està dissenyada en aquest sentit. Està composta per estimats músics que també són directament o indirectament organitzadors de festivals i que beneficiaran la competició i els guanyadors. La música i el món musical en general sempre evoluciona. Hem de conèixer les realitats culturals i econòmics dins les quals es mou el món musical, que són diferents a tots els països del món. Hem d'interceptar les necessitats de canvi, perquè determinen fluxos que també poden crear oportunitats de treballar, de treball i econòmics per al futur. Però a la base de tot queda l'enorme valor de la música d'art que ha de brillar a través d'aquests talents musicals extraordinaris que escoltarem en competició. Bé, moltes gràcies i arrivederci. Bé, ja has vist que la sorpresa... Sí. Genial. M'hagués agradat molt que estigués aquí. No ha pogut ser? Doncs mira, ha estat igual. T'explico per què no ha pogut estar aquí. Tinc temps d'explicar-te. Sí, pots dir el que vulguis. Vale. Tenim fins demà. Ell, la seva família, allà és molt influent i tu saps que Verona és el lloc de Romeo i Julieta, sí. La novel·la de Shakespeare i tot això, i tenen tot un gran... Qui hagi estat a Verona és fantàstic, sí. Perquè tenen un muntatge de la ciutat sempre cap a Romeo i Julieta. La seva família és propietària d'aquest lloc, del lloc on és la casa de Julieta. Sí. I a sobre, a darrere, hi ha un hotel d'aquestos per anar a passar les nits de noces i totes aquestes. És fantàstic, perquè és el millor lloc de Verona. Sí. És maquíssim. I ells són els propietaris, conjuntament amb el comú d'allí, sí, d'aquest lloc. Que allà, a més, es diuen, els ajuntaments es diuen comune. Sí. O sigui, molt semblant als nostres comuns. Sí, comune. És molt proper. Sí. Llavors, avui, sí,
No, la setmana passada van començar una pel·lícula allí. Ah, mira, molt bé. A la casa de Julieta. Sí. I bueno, i suposo que és Netflix qui ho ha portat tot això, i a partir d'aquí pues, suposo que algun dia pues, es podrà veure. El veurem, el veurem. Fa molta gràcia. Ja pensarem, perquè, mira, són els territoris, perquè... els dominis del Federico Janello. Mm. Molt bé. Sí, sí. Però bueno, s'ha de dir que ha sigut molt amable, no?, enviant aquest vídeo, i que no deixa de ser... Mira, jo també ho veig com una cosa, a més, maquíssima, perquè volia que estigués al programa, i ha estat igualment, però... Això ho has d'acceptar com, a part d'una sorpresa, com una, no sé, com un vistiplau bo que t'envien energia des d'Itàlia, com diguem, és un concurs que traspassa les fronteres de l'Aurèlia. Sí, sí, bueno, vaig estar aquest agost allí perquè volia conèixer tota aquesta gent que ell té treballant per al concurs, perquè claro, tot això jo només ho havia escoltat d'ell i ho havia vist via d'això, no? Però bueno, pues sí, vaig anar i m'ho va ensenyar tot, i la gent treballant per al concurs, com estan fent, a banda dels altres concursos i festivals i coses que estan fent. I et vas mimetitzar amb Julieta. Ah, no! Allò sobrecogida por el Marco, que vaig pensar en Julieta i amb el Romeo, i vaig dir, dies més. Res, per a res. No. Molt bé. No, sempre és un plaer visitar Itàlia. A més, que és, jo crec, la capital musical del món. Tot Itàlia, eh? Sí, jo penso que sí. Bueno, posem... És molt romàntica, no? Llavors, tot ho fan en plan poesia. Sí. És tot d'òpera verdiana. I tot ho fan cantant, i tot ho fan tocant. Sí, sí. I bueno... Doncs això, mira, és aquell punt que fa falta, no? Sí, sí. Parlaves de nacionalitats. Bueno, després de la xerrada que ens ha fet ja el Federico, després de la introducció que hem fet, abans de començar a parlar de nacionalitats, m'agradaria que resumíssim una mica, perquè ja has deixat entreveure que hi haurien 13 participants com conjunts de cambra. Però, clar, 13 ens dit, no? Ja, dintre de totes aquestes inscripcions, hi ha 13 grups de cambra. Imagina't. Però no són els que venen. Perquè la selecció ha quedat amb el màxim que han de vindre aquí. Ah, vale. Que són 36, però n'han posat dos més perquè segurament que hi haurà algú que fallarà. És el que passa amb els països llunyans i visats, i a lo millor estan malalts, no sé, pot passar. Llavors, dintre d'aquestos, em sembla que els grups de cambra que han escollit, no sé si són 4 o 5, però els inscrits... Van haver 13. Sí, 13, i després tot l'altre era... individual, però... Definim una mica, exactament el Gran Premi Musical Laurèdia, quin premi és? Quines disciplines hi hauran? Qui vindrà? Sí, està obert a tots els instruments, incluïda la veu. En aquest cas és tot molt clàssic. El que passa és que, per el que em van explicar, seria maco que es pogués obrir a uns altres estils. Sí. Imagino que l'any que ve s'obriran amb uns estils nous, i això es vol dir que estarà encara més obert en més tipus de gent. Perquè, a veure, perquè no pot haver un grup de rock o un grup de jazz o un... que sigui aquest gran premi ells també, no? El gran premi és el que es dona al guanyador o guanyadors, perquè pot ser un grup de cambra, en el que el jurat unànimament és... Decideixen que és aquell el millor. Sí. Pot sortir aquest premi o no. Unanimitat, eh? Unanimitat, sí. Unanimitat, sí. Pot sortir aquell premi o no. Aquest és el gran premi, que està dotat amb 5.000 euros. Sí. I una gira de concerts. Després hi ha el primer premi. El primer premi és de 4.000 euros, amb els que la majoria del jurat estaran d'acord amb donar aquest primer premi. I també és una gira de concerts. Després hi ha el segon premi, que és 2.000 euros, que el dona el Ministeri de Cultura del Govern d'Andorra, i aquí s'estarà parlant de a veure si es pot donar també un concert, almenys per a aquesta persona. Els que vindran són tots bons, o sigui, ja estan seleccionats. I després el tercer premi el dona Vallbanc, amb 1.000 euros, i fins aquí els premis. Bueno... Llavors, ara per ara ja són, em sembla que els concerts que es donen són 6,
i esperem que, com que han de fer-ho durant el 2022, encara un parell més en sortiran. Els premis que estem parlant, que són déu-n'hi-do, seran per... És a dir, un, per exemple, per conjunt musical, o sigui, per cambra, un per instrument sol... Sí, sí. Quantes categories n'hi hauran de premi? No, és única. Una única. És vale. Únic. Sigui és formació únic musical, sigui individual... És sigui... igual, perquè vale. Sí. T'explico. Sí. Els diners són molt importants, vale. Ja ho sabem. Sí, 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 sí. I hi ha molts concursos que donen moltíssims diners. Mm-hmm. Els nostres, per ser el primer any, és important. Mm. Però van a darrere molt dels concerts, aquesta gent. Sí. O sigui, fa un munt d'anys, quan feia el Principat d'Andorra, passava el mateix i ara igual. Mm-hmm. Amb aquest, la gent vol concerts, perquè és el seu currículum, sí, és la manera de moure's. Sí. I llavors penso que per ells és el més important. Mm-hmm. Aquests diners els ajudarà per a aquests concerts, perquè tal com està muntat, se'ls donarà la meitat, el primer i el gran primer, diguéssim. Se'ls donarà el 50%, perquè l'altre 50% es guardarà, sí, com a catxet, sí, per al puesto que té que anar fent els concerts. En definitiva, és tot és el catxet, premi... eh? Sí, sí, sí. Però és una manera de tindre'ls agafats, de que no se saltin cap concert, o que a lo millor aquell dia pues, hi hagi una altra cosa que els, sí, sí, interessi més. L'altre 50% serà el catxet que cobrarien per fer el concert, clar, d'alguna manera. Clar, molt bé. Això és. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Nacionalitats, parlàvem que serà com la ONU, això. Pues, perquè ja hem comptat unes 20. Pues te'n diré unes quantes perquè no les tinc totes al cap, són 20, no les nacionalitats. Mal, eh? No està mal, eh? Mira, d'aquí hi ha hagut una persona, un músic, després Espanya, uh-huh, França, Itàlia, Xile, Corea del Sud, Estats Units, Israel, Islàndia. Déu-n'hi-do. Alemanya, la Edita, és que no me n'en recordo. No, penso que encara no, però bueno, ja. Sí, sí, no, déu-n'hi-do. Bolívia, vaig llegir, també. Sí, sí. Sí, sí, la ONU. Sí, ONU. No, van arribar 20. Sí, sí. Vaig pensar, mare meva... Sí, sí, bueno, està molt bé. És atractiu, ja, Andorra, ja l'antic saps? Premi perquè... Principat d'Andorra també havien hagut moltes nacionalitats, eh? Sí, però va pujar molt poquet a poquet. Sí. Claro que sí, en aquell moment... era sola, sí, i la persona que m'ajudava pues, des de Barcelona, bueno, estava muntat d'una altra manera, sí, no? Però aquí, claro, és que ells tenen un engranatge, sé que al mateix moment estan fent el concurs allí a Verona, sí, no sé si va d'una setmana, un per l'altre, vale, i em va dir que tenien 95 o 96 inscripcions, amb un total de 150 participants físics, no o sigui... Mal, no està mal, no està llavors mal. Allà també tenen, sí, que arribar fins a 36 o 40, sí, no sé quan. Ha d'anar eliminant, sí, sí. Però... No, no, Déu-n'hi-do, no, no. Increïble. No, no, és el que diguem, la part final, no? Per dir-ho d'una manera, la part bonica, la part estètica, que és el concert del final o el que sigui, o l'entrega de premis, la gent veu el desenvolupament, però no s'imagina la feinada logística que hi ha al darrere. Sí, sí, sí. Que és bestial, sí, eh? Clar, coordinar. Sí, clar, és que aquí, sí, pensem, no, és total coordinar... No, no, no parlem no, de coordinar no, concurs, no. Parlem de que una gent que ve de Corea del Sud, sí, sí, ha de poder tenir garanties d'arribar, ha de tenir temps de fer els visats, sí, sí, ha de tenir un transport que el pot... Però és que bueno, aquí hi ha la segona part de la història, sí, els xinos, perquè no te l'he dit, Xina, Rússia, Ucraïna... Sí, també. Aquests tres, sí, sí, els visats... Sí. Encara van amb contrarrellotge per tenir tots que aquests no papers, si per deixar-los, sí, sí, sortir. Sí, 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 dius, no, no, sí, amb, sí, el temps que estem encara, encara sí, passa això, sí, sí, que sí, no es poden moure, que no poden fer... No sabem massa el lloc que vivim, eh? No, no, sí. Perquè sí, la llibertat com més viatges, més valores el lloc que tens. Sí, sí, sí. I jo en aquest sentit puc donar feina. Fan una mica de pena, no? Sí, sí, perquè sí, encara han de sortir... sí, d'aquesta, sí, manera. Sí, sí, no sabem el que tenim, no? I uns d'ells, bueno, sé que ara mateix uns d'ells són els que han d'estar aquí, dels, sí, dels elegits, perquè, clar, sí, sí, primer s'han, sí, sí, fet els visats, sí, perquè poguessin sortir d'allí. Sí. Després, els que han de vindre aquí. Bueno, Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do, sí, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Però, bueno, si més no, una iniciativa que tindrà una acollida
com s'espera, ja l'ha tingut per part dels participants, perquè 20 nacionalitats i molts concursants, amb la tria que s'ha fet, perquè segur que van ser més dels molts que... Molts no saben on està Andorra, també t'ho he de dir. Em fa por. Els tindré perduts a l'aeroport. Ara tinc que anar a canalitzar lo dels autobusos, perquè... Hauràs de fer un cartell d'aquells d'aeroport amb una clau de sol gran. Com si me'n perdi algun, no sé com ho faré, però... I el tema de llengua vehicular, perquè clar, dius, venen de països que a vegades, com no hi hagi una llengua vehicular que sigui l'anglès, per exemple, on tothom es pugui entendre... Sí, però amb tot el que ara porten... Avui dia és possible. Vull dir, en aquella època nosaltres sí que cada vegada que venia un d'aquests països tremolava perquè entendre'm amb ells era un miracle. Sí, ara dius, bueno, s'ho passen en veu i et contesta el telèfon mateix. I si venen de Xina, venen amb maquinetes que ja ho fa tot. Sí, aquell ja... Posen la veu aquella... És genial, això. Sí, sí, tal qual, eh? Sí, sí. No, però Déu-n'hi-do. Les proves, per això, les proves no seran obertes al públic. No. Les semifinals. Vale. Jo em pensava que les podrien obrir... No. Van dir no en rotundament. Les que estaran obertes són les finals, això sí. Vale, les semifinals no, perquè tindran més per via. No, volen porta tancada i només els... el jurat. Sí, sí, correcte. Que seran durant el dia 14 i 15, vale. 2 hores al dematí, 2 hores a la tarda. Aquesta és la semifinal. Això són les semifinals, el dia 14 i 15, perquè bueno, el dia 13 és quan arriben, el dia 12 és quan han de provar pianos, bueno, sí, hi ha tot, sí, sí, tot un procés un abans. Un protocol, no? Que s'ha de complir, sí. Sí. I llavors, sí, el dia 16, sí, que les proves semifinals s'acaben a la 1, em sembla, sí, a partir de llavors, que és a les 5 de la tarda, hi hauran 6 només. Vale. Bueno, només. Són 6. Bueno, sí, sí. O 5. 6 és el màxim. Uh-huh. Aquestos sí que estaran oberts al públic. Molt bé. I d'allí sortiran els premis. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Bueno, també és interessant perquè és un nivell molt alt i que la gent també sabrem que poden gaudir de les finals. Sí, en certa manera. Sí, la veritat és que, bueno, tal com és un plaer. És un concurs que ha nascut amb... Un nivell. Amb molt nivell. Clar, és que és això. I llavors... Escoltar una final... De concursants d'una talla clar, professional com el que estem parlant, serà ja un regal per les orelles, no? I llavors, bueno... Parlem una mica del jurat. Va, parla'ns una mica del jurat. Del jurat d'aquí? Del jurat, sí. Et puc dir els noms? Sí. Míriam Manubens, que és d'aquí de Sant Julià. És de la parròquia, sí, sí. Llavors, Gerard Claret. Molt bé. Josep Maria Escribano. Molt bé. Albert Llanes. Albert Llanes havia sigut... Director del Conservatori, no? Director del Conservatori de Barcelona, el Brook, sí, al Superior. El Superior, sí. On hem estudiat tu i jo, vaja. Sí, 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 tal qual, tal qual. Vale. Tal Roman Vanov, no sé si ho pronuncio bé, perquè és rus. S'accepta. Com se diu... És l'apellido és Carpan i ella és Caterina Carpan, que ve d'Ucraïna. Molt bé. Que també venen d'allí participants. Uh-huh. I no sé si m'he descrit. Ah, sí, Enrique Sanz Burguete. Molt bé. Una bona colla. Sí. Una bona colla. Sí. El jurat... Estaran sempre o aniran partint? Han de ser de diferents instruments, evidentment. Tots tenen un comú, que és la música. Sí, lògic. Però amb diferents modalitats. Molt bé. I instruments. Llavors, ells mateixos també han donat concerts als llocs. Mm-hmm. Això és important, també. Molt bé. Perquè és una manera també de conèixer el concurs, al posto que després han d'anar a fer. No ets només el professor que no... No. I el d'aquí Sant Julià, sí, que també, evidentment, aquí farem un concert, serà el que farà d'obertura el 2022. Vale, o sigui, hi haurà un concert derivat del concurs. El guanyador. El guanyador. El guanyador. No els finals, sinó l'últim. No sabem qui tindrà aquest concert, però serà el que vindrà per al 2022, com a invitat, molt bé, i farà l'obertura. Aquest any no ho fem, perquè al ser el primer... No hi ha ningú que ho pugui claro fer. Sí, sí. Però bueno, serà el concert inaugural sí, de la propera edició. Això mateix. Per entendre'ns, eh? Sí. Molt bé. Després n'hi ha un altre, parlant dels concerts, n'hi ha un altre a Valladolid, als festivals d'Olmedo. Després n'hi ha un altre a Mantova, a Itàlia, que això ho han organitzat ells. Sí.
un altre a Verona, després n'hi ha un altre a Barcelona, a la Llotja, i després n'hi ha un altre a Sant Cugat, i ara me'n falten un parell més. Bueno, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Ja la feina, diu que diu, ha costat, però com a mínim lluirà. Sí. Com a mínim lluirà. Bueno, és que, clar, t'has de posar a l'altura de les circumstàncies, perquè si no... Tal qual, tal qual, tal qual. Però bueno, si més no, estarem de bona nova, perquè l'Aurèdia tornarà a ser escenari d'una altra novetat. Ja ho va ser a l'estiu, per la, diguem, el cap de setmana dedicat al món de les acordions, que va tenir molt èxit, a més, a la gent li va agradar molt. Sí, el primer dia poder més que el segon. El segon ens va enganxar a la volta ciclista. Bueno, és que a vegades quan passes amb una balança... Bueno, saps que això tota la vida en televisió sempre hem parlat... el dia que emetrem, quin dia és? No hi haurà pas un Barça-Madrid, no? Perquè és que si hi ha un Barça-Madrid, ja més val que no fem programa. Claro. No perquè no ens mirarà ningú. No. Llavors, ja directament busquem però, un dia bueno, que no hi hagi Barça-Madrid. Són gegants que no pots lluitar contra ells. És mouen molt. Una macroorganització que no pots dir, ei, tal qual. Que tenim que tocar l'acordeó. Tal qual, tal qual, tal qual. Llavors, clar, estava tot tancat. Sí. Inclús sí. em van dir algun alumne, em va dir, és que nosaltres volíem baixar tota la família en bicicleta, però no ens van deixar ni passar. Dic, tancat i barrat, no? Prou important és l'esdeveniment. Sí, però els han agafat el gustillo, perquè segueixen venint... Abans era de tant en tant i ara és contínuament. Sí. O sigui, que vol dir que estan bé, aquesta etapa que fan de la Volta Ciclista, com del Tour, eh? El Tour igual, la versió francesa. Sí, bueno, era el Tour el que era estava. El Tour, exacte, sí, el Tour, la Volta és una altra època. Però bueno, davant d'aquests gegants, millor callar i esperar que passi. Sí, sí. Tenim que haver fet dissabte... I dilluns, sí. Perquè, sí, no però bueno, bueno, cap no de sé. Setmana partit, no passa de mirar, res. A veure... Però bueno, ha sigut un primer pas, el que dèiem, un primer pas, ho vam parlar també amb sí, sí. Bueno, a més, encara estàvem amb la onada no sé quin número de la pandèmia. Sí, sí. Ja estic i vulguis que no, la gent estava una mica reticent també a vindre i ara també ho estem, però sembla que sí, tinguem una miqueta ara ja més estem de... Vacunats. Tenim el metro i mig de separació, eh? Sí. Tenim metro i mig de separació, que si voleu agafo un metro i us demostro que almenys hi ha dos, entre la seva cara i la meva, eh? Aquí servim totes les normes aquestes sanitàries, sí, les complim allò perfil per randa, eh? Que no, si algú dubtava, pobre d'ells. No, no, a vegades estem junts. En aquell moment també les van complir el juliol, s'ha de fer. I ara també les hauran de complir totes, evidentment. S'ha de fer. S'està parlant cada vegada més, i això també és interessant, de que els aforaments encara no són els amb cobert, o sigui, amb tancat, els aforaments no es permet tant com a l'exterior, lògicament, no? I claro, té el seu claro. sentit. Però sí que estan ja començant a valorar cada vegada més comuns i cada vegada govern i així, com diguem, si els aforaments per ampliar-los seria si hi ha garantia de vacunació. Amb carnet de vacunació potser sí que podria arribar a ser el 100%, no? Amb carnet de vacunació. És a dir, la pauta completa tots, de vacunació. Tots. Però això també és bo saber-ho, que anem avançant cap aquí, no? No ho sé, ja ho veurem. Però, bueno, de totes maneres... Nosaltres, com que el públic més aviat estarà a les finals i després a una conferència que hi haurà el dijous, més que res serà per als participants, perquè serà de música, doncs ja... No, tampoc he insistit massa en lo de les semifinals. Van dir no públic. No, vale. No públic, ja està. Saps? Les normes són les normes, s'han de complir. Bueno, jo ja, si cal, ja em portaré la cadira plegable, eh? Però un raconet me'l fas... Per no les finals, sé, això, vindré... preguntes al Federico, perquè cada vegada que Federico, aixeco la veu... Sí, sí, no, tranquil, amb el Federico ja el tinc guanyat, ja el tinc guanyat. El Federico ja el tinc guanyat. No, però vull dir que és interessant, no? Perquè a més ens fa molt de plaer donar-vos tota la cobertura mediàtica que faci falta, home, clar, sí, perquè sí, per sí, això sí. estem i ens fa la molt de plaer. Però també ens farà plaer assistir. No? De totes maneres, la final es farà streaming. Molt bé. O sigui, la gent podrà veure'l també en directe per streaming. Sí, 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 ens ho van demanar. En un principi van dir que no es faria perquè no sabien el nivell de la gent que hauria. Però en pic van veure les primeres proves, van dir sí, s'ha de fer perquè això s'ha d'arribar a tothom. I les semifinals no, però les semifinals arribarà al seu moment, però la final sí que ho volen fer així. Genial, genial. Bueno, tot augura... D'aquí no res, un bon concurs. Esperem que sí. Creuem els dits, eh? Sí, sí, sí. Sobretot pels temes de la gent que ve de tan lluny, no? Que no hi hagin ensurts, que puguin arribar al país. Que puguin estem arribar, una mica amagats, que... també és veritat. Estem una mica amagats. Que, bueno,
i accedir és una mica difícil, perquè la gent que està acostumada a anar d'aeroport en aeroport, aquí trobarà el hàndicap de que el tenim a aeroport, però el tindrem a 2 hores. Sí. O sigui que, clar, fins que no rutlli el d'aquí baix... Ah, sí, el problema és quin és també que, clar, amb tot aquest procés de la pandèmia no hi ha tants autobusos. No, Només que hi hagi un que perdi l'autobús. Ja està, o no arriba o s'ha d'esperar. No arriba. No, clar. Aneu tocant que ja arribo, eh? Sí, déu-n'hi-do. No, és complicat. Però bueno, és que, clar, amb la logística funciona... Per molt ben que ho tinguis organitzat i orquestrat, per parlar en termes musicals, funciona sempre i quan tot l'altre, la infraestructura, funcioni realment. Però ara tens menys viatges, més mesures, més controls, més... Amb l'altre anterior que tenia, al final vaig posar jo els autobusos. Sí, clar. Vaig mirar tots els... ja estava a la meitat de lo que durava el concurs. Us esperen allà? Sí, arribeu i pugeu tots en un. Sí. Però aquesta vegada, evidentment, és el primer any. No sé encara com anirà tot el tema aquest, però, clar, si hi ha 2 autobusos, pues amb aquells 2 autobusos hauran de pujar cap a Andorra. Doncs, bueno, Roser, et desitgem, com diuen a França, molta merda. Home, clar, és que així és bona sort segur. Molta merda. Sí. Molta merda, això voldria dir que serà un èxit total. Perquè ho hem de fer així, als del teatre no els dic merda, molta merda. Sí, no, molta... Sort, res, merda, molta merda. No, perquè ja serà un concurs que, a més, que ens farà molt de ple. També haver tingut la cobertura, que vindrem també a enregistrar, però vindrem també a gaudir-lo, no? Serà un plaer també estar fent costat, no solament mediàticament, sinó també musicalment i culturalment, no? Serà un plaer. I ho desitgem, ja et dic, molta merda, molt d'èxit, perquè mira, quan hi ha esforços continuats, el benefici que treus al final de tot això és el reconeixement, no? I el reconeixement vol dir que és l'èxit, l'èxit del concurs. Si el concurs és un èxit, vol dir que la feina s'ha fet bé. És així de clar, no cal buscar-li més. Què es feixuga i llarga la feina? Ja ho sabem. Pues sí. Però també té una recompensa, que la gent ho valorarà molt, que la corporació... d'aquest comú també ho valora, perquè és un comú que està molt a prop de la cultura i bueno, de fet, tenim una cadira per tu reservada, però tenim una cadira sempre per la consellera de Cultura, perquè és que la consellera de Cultura no para aquí. Sí, sí. L'eslògan aquest nacional de la cultura no s'atura, et puc donar fe que aquesta parròquia no s'atura mai, eh? Però en cap sentit, no? I també això els que fem televisió i els que estem... Fem una mica d'intermediaris entre el públic i els que feu coses, ens fa molt de plaer, no? Que vingueu, que ens ho expliqueu en primícia i després poder comentar l'èxit assolit, no? Pues sí. Doncs ens veiem aviat, perquè hi haurà més novetats que sé que en tens i aviat en tindrem una altra vegada per aquí perquè en parlarem de més, no? Però bueno, de manera, gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Gràcies per muntar aquests festivals, aquests premis, aquests grans premis musicals. Bueno, jo crec que si tens a darrere persones que creuen en això. Sí. És important, eh? Perquè sense aquest recolzament, sobretot d'aquí... Allò del sol ante el peligro ja no, del comú, no haguéssim pogut fer-ho, No, clar, lògic, s'agraeix, eh? Però a part d'això, ja et dic gràcies, i nosaltres fins aquí el programa d'avui. Fins aquí el programa d'avui, però que marxem amb un regust de boca bonic, perquè hem celebrat els 8 anys de programa, molt musicalment, però també molt mediambientalment. Així que fins aviat, molt, molt, molt aviat, sigueu bons, com sempre. I fidels, aquí, a la nostra, com sempre. Adeu.